Bon dia, Pere. Bon dia, Jordi. Benvingut a ukelele.cat. Gràcies. Avui quina cançó em vens a ensenyar? Jo no et vinc a ensenyar cap cançó, però m'has convidat perquè compensi la teva falta de qualitat vocal i tu compensis la meva falta d'habilitat amb l'ukelele. Llavors fem un equip perfecte. Exacte. Sobretot pels jerseis, també. Hombre. La cançó que aprendrem és una que recordo que em va tocar el Pere enmig de la muntanya amb la guitarra i de fet crec que no sabia ni que el Pere tocava la guitarra en aquell fa ja 6 o 7 anys, ben bé. I és una cançó preciosa que es diu M'he aficionat al ball. Quina experiència tens tu, Pere, amb aquesta cançó? És una cançó que m'agrada molt, vull dir, amb això no vull dir que m'agradin els Amics de les Arts, però que aquesta cançó m'agrada i que m'agrada molt perquè em recorda a la primera pel·lícula trista que vaig veure, que no és una gran pel·lícula, em sembla que es diu Un toque de seducción, i recordo que em va marcar molt perquè va ser com la primera pel·lícula que la mirava i de cop va acabar malament i em vaig quedar en xoc. I la lletra d'aquesta cançó et recorda la pel·lícula? Perquè és una pel·li que va una miqueta d'aquella com un club de ball i és com un poble així americà que és tot així molt... que no passa mai res i tot molt decadent i tal, i aquesta cançó em recorda aquesta pel·lícula. Fantàstic. Doncs anem a aprendre-la. Segur que és molt bonica la cançó. La cançó només té... té molt pocs acords. Té el do, que ja el sabem de sobres. Mira, Pere, el do amb l'ukelele es fa així. És que el Pere no sap tocar l'ukelele i així l'aprèn també. El do es fa així. És amb el tercer dit en el traster 3 de la primera corda. I ja està. Això se li diu do. Després també surt el re menor, que el re menor és aquesta forma així com de quarta corda. El traster 2, tercera corda al traster 2, segona corda al traster 1 i primera corda al 0. Sona així. Comproveu-ho. Jo sopat en bon restaurant. Exacte, és el primer acord del mar, el re menor. La primera cançó d'ukelele de tothom. De tothom, sí. Però té una celleta i això fa que encara sigui més difícil. Però bueno, després el fa és molt guai perquè és com el re menor, però traiem el tercer dit, és a dir, traster 2, la tercera corda és el 0, després traster 1 i 0. És molt fàcil, el fa. I el sol és el trianglet aquest, que és 0, 2, 3, 2. I aquest? Vale, bueno. I el la menor, que és molt fàcil perquè és només el traster 2 de la quarta corda. I l'ordre? Hi ha com dues parts. Hi ha l'estrofa i la tornada, però en realitat tampoc no és que sigui una estrofa ni una tornada tot, sinó que són... Llavors, la part A, que li podem dir estrofa, té com 3 blocs. És do, sol, do. M'he aficionat al ball. Llavors, ara fa sol do, fa sol la. O sigui, com el mateix moviment, però de maneres diferents. Vaig començar per obligar-me a sortir. Mai he tingut facilitat pel ritme, pare. M'he aficionat al ball. I torna a acabar igual que ha començat. Val. Aleshores és... Això al principi que és començar i acabar amb la mateixa. Sí? I després com baixar tota l'estona. Vaig començar per obligar-me a sortir, fas el do, i ara mai he tingut facilitat pel ritme, però... I ara és com una alegre i una trista. Mai he tingut facilitat pel... Aquesta és trista. M'he aficionat al ball. Llavors aquí remata amb el principi. Hi ha la segona part, que és la tornada, que és molt fàcil perquè és un món... Comença amb el fa. Món que tu veus al do, que dius aquests... Un re menor i després un do. Que a vegades el do el fa sèptima per tornar al fa. I una altra vegada de do. Es fa igual que abans, re menor, dos, no han coincidit, i et do, sol, do. Pots dir que no la tocaré
tocaré perquè aquest és un canal com real, en plan, que no dona solucions miraculoses. Vull dir que no pots venir aquí a tocar-la de seguida. Sí. Jo no se la sabia i no acabarem el vídeo que jo la sabré. O sigui, ho aconseguirem amb esforç. No hi ha solucions miraculoses en aquest canal. No hi ha trampa en aquest canal. Per això no la toques. I clar, per això no la tocaré, perquè seria mentida que vinguis, que has presentat i jo no sabia tocar-la i ara en sé. No és veritat, no es pot aprendre una cançó en 5 minuts. Confieu en aquest canal. 2, 3, M'he aficionat al ball. Vaig començar per obligar-me a sortir. Mai he tingut facilitat pel ritme, però ara m'he aficionat al ball. És un món que tu veus a la tele, que dius aquests que fan, però hi ha tota una tècnica que s'adquireix amb anys d'esforç i disciplina, d'entesa amb el company, per lliurar-te a la música, deixant la ment en blanc. El primer dia, esclar, vam fer parelles i érem senars. El professor va dir no se preocupen, alguien se apuntarà. Però al cap d'un mes va entrar una noia maca que està sola com jo, que mira de refer-se d'un sotrac inesperat que li ha deixat seqüeles, que intenta maquillar a cada pas que fa de tango, mambo i cha-cha-cha. Diumenge debutem, al pavelló muntem un acte senzill. Allà la nit no les tenia totes, em va costar dormir. Però avui m'he vist capaç de fer-ho. Hem fet l'últim assaig i ens ha quedat prou bé. Tothom ens ha felicitat. Dempeus allà aplaudint-nos, companys i professors han coincidit a dir-nos que hem fet una evolució. I ella tornant enmig d'un llarg silenci m'ha dit que sent a punt per veure'ns algun dia, per fer un cine o berenar junts. Pot ser una altra manera, tenir al costat algú. Jo que ara prioritzo fer coses per no pensar en tu. M'he aficionat al ball. M'he aficionat al ball. M'he aficionat al ball. Vale, fem... I pensava que afinava millor, No, està fantàstic. doncs afino bé. Fantàstic. Bonus track, vale? Ells, si fixeu-vos les cançons entremig de la tornada, m'he aficionat al ball, llavors fan un... És un món... Això és un harmònic. No saps com es fan els harmònics, Pere? No. Tu agafes un traste qualsevol, sobretot funciona molt bé en el 12, 1, 2, 3, 4, vas comptant, i poses el dit recolzat a sobre la corda. O sigui, no l'apretes, sinó és com que la toques lleugerament. Llavors, si toques en allà, vas provant, no surt a la primera, just a sobre del traste, de la línia metàl·lica, sona com així, com més eteri, no? Sona... Així, i ells ho fan. Viu jugant fins que el trobis. Així. Però no els agrada apretar, mira com... Però és que si no apreto no sona. Sí. Ah. No, jo no apreto mai. Això. O sigui, costa molt que soni amb gràcia i ample, però practicant una mica acaba sortint. O sigui, la clau és no apretar, sinó recolzar el dit
i just al sobre la línia del traste 12. De la quarta corda. Llavors ells fan m'he aficionat al ball, és un món. Vale? I llavors després hi ha una altra cosa que és quan fan, al principi de tot. M'he aficionat al ball. Pim, pim, pim. Això és com una guitarra que ho fa de fons, i el que fa bàsicament és traste 3 de la segona corda, traste 0 de la segona corda, traste 2 de la tercera i 0 de la tercera. I que és sol, mi, re, do. M'he aficionat al ball. Vaig començar per obligar-me a sortir. Mai he tingut afinitat per al ritme, pare. M'he aficionat al ball. Ja està. Fabulós. I per acabar, jo he fet com un... Ha sigut bastant improvisat, no, Pere? Bàsicament és, agafes el do i li poses com si estessis fent saieta amb el dit aquest. I l'arrossegues. I fas... I llavors els trastes on poso la saieta, després el dit petit ha d'estar 3 trastes més amunt, com si estéssim fent un do, És com arrossegar el do al llarg del màstil de l'ukelele, no sé si m'explico. Bueno, això és avançat ja. Sí, bueno, jo us doc Bueno, vull dir, trucos... perquè no ho entenc. Jo dono trucos perquè la gent, si s'avorreix amb el primari, doncs pugui anar evolucionant, no? Llavors jo el que faig és, poso el dit en el traste 4 i l'altre en el traste, quin deu ser, 4 més 7, 7, o sigui 4, 7, 3, 6 i 2, 5, i després un do per acabar. M'he aficionat al... Carai. Doncs no és tan difícil. Realment no. En el fons, el temps que dediquem a la música, a l'ukelele o a cantar o aquestes coses, i que no dediquem a estar amb l'Instagram... O robant. O prenent drogues, o estant amb el YouTube, fins i tot. Està ple de gent que... Tu estàs perdent el temps en el YouTube. Deixa el YouTube i posa't a tocar l'ukelele. Sí, l'ukelele t'obre moltes portes, en realitat. O sigui, el YouTube et consumeix. L'ukelele... Ja ho veuré. O sigui, ara, perquè hi ha el Covid i tal, però a la que hi hagi un estiu normal i tal, amb un ukelele a la platja i tal, ets el rei de la festa. Ets el rei de la festa. O la reina, clar. Bé, això és tot. Esperem que us agradi la cançó. A mi m'agrada descobrir en Pere i és una cançó que m'ha acompanyat des de llavors i que m'encanta. Salut! I ukelele.cat. Has vist, la terra està buida. La Trinso, és important.